Avui és el Dia Mundial del Medi Ambient i hem agafat l'entorn del Parc Fluvial del Besòs per inaugurar un projecte que és molt bonic i que dona sentit a tota la recuperació que s'ha donat d'aquest entorn, no? En una primera fase, que és la que estem ara, i que ja fa uns anys que la ciutadania de Santa Coloma gaudeix d'aquest magnífic espai, i el projecte que ara just hem encetat, que és la renaturalització del riu Besòs en diferents fases, i ens permetrà acabar tot el que seria la regeneració mediambiental i de biodiversitat del Parc Fluvial del Besòs.